Citelum, gestió i manteniment de l'enllumenat públic, us ofereix els esports. Ara toca parlar d'esports i l'Alba Riaza ens porta tots els detalls d'una nova edició del torneig de futbol d'escola Risto Stoichkov. És així, no? Doncs és així. Després de l'èxit d'aquestes quatre últimes temporades, aquest divendres tindrà lloc el quart torneig d'escoles de futbol de Risto Stoichkov. Hem parlat amb el president de la Penya Blaugrana, Josep Maria Félez, que ens ha deixat entreveure alguns dels equips que participaran en aquesta quarta trobada. Divendres Sant tindrà lloc el quart torneig d'escoles de futbol Risto Stoichkov al camp de la Penya Blaugrana de Sant Cugat. Es formaran dos grups de quatre equips que s'enfrontaran en una lligueta, on tots passaran a la següent fase de quarts de final. Cada partit tindrà una duració de 35 minuts i serà la segona fase de quarts de final on esdevindran els contrincants de cada equip per la mitja semifinal. Aquest any no participaran els mateixos equips que els quatre anys anteriors. El president del club de la Penya Blaugrana ha explicat en declaracions a Televisió Sant Cugat quins són els equips que jugaran en aquest esdeveniment esportiu. Venen equips com el Barça, l'Espanyol, en aquests moments aquest any no pot venir precisament el Villarreal i el València perquè el cost té, estem en crisi i nosaltres també la notem. I com que la notem, però som els primers que hem retallat portant aquests equips que costen uns diners portar-los perquè s'ha de donar allotjament, se'ls ha de pagar el viatge i per tant hem retallat per aquí. No? El torneig durarà tota la matinal on els 8 participants lluitaran per obtenir la màxima puntuació per arribar a la victòria. Per la tarda es farà l'entrega de premis als equips guanyadors. Continuant amb l'actualitat esportiva, toca parlar del Joan Iglesias Riba, un judoka santcugatenc que s'ha proclamat campió de Catalunya. El més sorprenent de tot és que tan sols té 13 anys. El passat dissabte 16 d'abril, el judoka santcugatenc Jordi Iglesias, de 13 anys, que competeix amb el club Judo Esport 7 de Manresa, s'ha proclamat campió de Catalunya de judo a la categoria infantil de menys de 38 quilos. La competició, organitzada per la Federació Catalana de Judo, s'ha celebrat al nou pavelló de la ciutat esportiva de Blanes. Ha estat una final molt disputada on el Joan Iglesias ha aconseguit guanyar per ipon el seu oponent Rubén Camaño del club Judo Badia. Amb aquest resultat, combinat amb la seva condició de primer del rànquing de la Federació Catalana a l'any 2011, ha obtingut també la classificació matemàtica per participar al Campionat d'Espanya, que se celebrarà el proper dia 8 de maig a Formentera. Doncs fins avui, Mònica, l'actualitat en clau esportiva. Gràcies, Alba. I de fet, hem d'arribar al final de l'edició d'avui. Gràcies per la vostra atenció. I recordin que tenen tota la informació a les xarxes socials del Facebook i del Twitter. Demà ens veiem.